Hola, sóc Maribel, estem a Sortet d'Anna Maria, Sencelles, i avui cuinarem quinoa amb verdures saltejades al curri. Bueno, per fer aquest plat, emplearem verdures de temporada que tenim aquí a Sortet, com porro, bròcoli, carxofes, auberginis, carabassó, prava vermell... Se pot posar a realitat qualsevol cosa que vulgueu, el que tingueu a casa o el que tingueu a la nevera, o sigui, se pot posar el que vulgueu. Ara posarem a bollir la quinoa, el primer de tot, mentre estem les verduretes. Posem un poquet d'aigua. Són tres parts d'aigua per una de quinoa. I mentre anirem teant. Sortet d'Anna Maria va sorgir de... quasi d'una necessitat, no? Perquè bueno, jo tenia tres fills, havia arribat de Menorca i bueno, és difícil compaginar la vida laboral amb tres fills i el meu home sempre havia sembrat a casa nostra. I com que és un poc exagerat i sempre en sembrava molt, pues uns amics van començar, ai, per què no me pots vendre això i tal, que era ecològic perquè mai li han posat res, o sigui, res més ecològic que no posar-li res, no? Més que aigua. I bueno, i varen començar així, una amiga li va dir una altra, i una altra una altra, i a poc a poc no me'n varen donar compte i la cosa anava en sèrio. Varen decidir cercar un lloc a bon viure i tenir el terreny. I varen acabar aquí a Sencelles, que realment és el poble que jo m'ha vist créixer i estem molt a gust, la veritat. Ara tenim... Bueno, acaba una època d'estiu, d'hortalissa, i comença a d'hivern. Encara tenim algo de l'estiu, com es desprava, ¿vale? I començant ja amb la carxofa, amb el bròcoli, la colflori... Quan més de temporada sigui, pues més bo és el producte. Bueno, ara mirarem la quinoa, perquè ja està bullint i està quasi a punt de moure-se tota l'aigua. Ara li posarem carxofa, que comencen les primeres de la temporada. Nosaltres ens agrada molt aprofitar tot el producte de temporada perquè al final és el millor, no? És el gust, té el gust que toca, té les propietats que toquen. I bueno, nosaltres aprofitant tot el que tenim, quan tenim un excedent d'algo de sort, pues enguany hem fet marmelades d'obercoc, de melicotó, de pruna, de fresa, fem marmelades de tot el que ens sobra, no? Ho aprofitem tot. Les receptes aquestes de les conserves, pues, algunes molt venen de família, algunes els hem modernitzat nosaltres, els hi posem el nostre puntillo perquè siguin un poc més modernes, però bueno, la majoria venen de la predina, de la meva sogra, de ma mare, i ens juntant tota la família perquè ens ajuden, perquè nosaltres tots sols seria impossible, només són dos, i aprofitam aquest dia per estar tots junts. Ara ja hem teat tota la verdura, la quinoa ja la tenim llesta i ara començarem a sofregir tota la verdureta. Mira, la quinoa ha de quedar així, amollada, però eixuta. És important. No fa falta coure-la molt, tampoc, perquè després s'acaba de coure amb el saltejat de verdura. Ara podem llevar la quinoa, posarem la paella i començarem a fregir les verduretes. Un poquet d'oli. I començarem pel porro o ceba, també se pot posar ceba en vez de porro, o sofrit, el que vosaltres vos agradi més. Podem posar... Ara ha començat la meva germana més que nosaltres, o sigui, ja sé que mos posa un poc més el dia d'aquestes coses, amb el trigo sarraceno, que també és això, hi ha amaranto, quinoa, arròs integral, o sigui, les pastes de llegums,
Hi ha molts de productes aquests que són molt desconeguts encara i són més beneficiosos i molt més sants. Ara posam el bròcoli i la carxofa, perquè són verdures que necessiten més cocció, que el darrer posarem el carabassó, que és el que se fa més ràpid. Com veureu, aquí se nota la qualitat del producte i que el producte és molt fresc perquè no molla res d'aigua. O sigui, el que hi ha aquí a la paella és un poquet d'oli i se veu la qualitat que té el producte perquè hi ha aquesta diferència de textures que se noti quan te la menges. Ara el ficarem i en 2 minutets ho tindrem llest per menjar. Bueno, ara jo crec que seria moment de posar el curri. El curri li dona un toc àrabe, no? Això va en el gust. Jo m'agrada que tingui bastant de gust de curri. Vale, hem deixat refredar la quinoa perquè estigui així amolladeta. Vale? I ara la mesclam tot aquí, amb la verdureta. I això ja està ja quasi llista per a comer, eh? Vos recordant que el dissabte mos podeu trobar aquí a Sencelles, fem venda directa, tenim una petita botigueta, podeu degustar els nostres sucs, batuts, de la nostra fruita, de tot de temporada, i que els nins s'ho passen superbé, que és un lloc molt agradable per venir amb nins. Espero que vos hagi agradat la recepta. I bon profit!